Avui us vull parlar dels llibres que vaig llegir al gener. Tinc una mena de déjà vu amb aquest vídeo perquè és la tercera vegada que el gravo. I per diferents motius, al final, doncs, no, ni l'he pogut acabar de gravar, ni l'he pogut acabar de editar, ni molt menys penjar. Així que crec que, com ja he dit tres vegades el mateix sobre tots els llibres, avui fins i tot potser us ho explicaré millor. Vinga, som-hi. Vaig llegir coses molt diferents, vaig llegir 5 llibres i vaig començar amb El ritme de Harlem del Colson White. Havia llegit molt bones crítiques d'aquest llibre. A Goodreads, per exemple, tenia doncs, una mitjana d'unes 4 estrelles, tot i que ja sabem que això de les opinions a vegades doncs, va com va. Pot ser que de vegades no coincideixis i jo en aquest cas doncs, no he coincidit. La novel·la ens presenta el rei Carney, que és un venedor de mobles. Trobem el Harlem dels anys 1960 i ell doncs, ve d'uns orígens que són els que són, però malgrat que no acaben de ser del tot exemplars, doncs ell intenta ser una persona honesta i mantenir-se dintre de la llei. A través de tot un seguit de decisions discutibles, el rei es veu barrejat en tot de situacions que l'acaben allunyant del seu objectiu de convertir-se o de ser un home de bé. Jo he de dir en aquest punt que no tinc molt clar que realment aquest fos l'objectiu final del protagonista, però això és una sensació que jo m'he endut després de llegir el llibre. M'ha costat moltíssim en aquest llibre l'estil. Tu vas llegint i de cop i volta hi ha unes digressions doncs, sobre fets random que pel meu gust aturen bastant el ritme de l'acció i que d'entrada sembla que no t'aportin massa. Moltes vegades he trobat que em faltava context per entendre el que llegia. Aquest context després he trobat que te'l dona en moltes ocasions més endavant. De forma i manera que a mi m'ha passat que quan he trobat aquell context que necessitava per entendre no sé què, m'he llegit el context i aleshores he tornat enrere per veure si acabava d'entendre allò que no havia entès la primera vegada. Això també fa doncs, que, com us podeu pensar, el ritme o la sensació de ritme o la sensació d'avançar que jo he tingut amb aquest llibre ha sigut molt justeta. La veritat és que a mi aquest llibre m'ha fet perdre la paciència perquè aquestes aturades em semblaven massa llargues, em semblaven massa pesades i al final em feia perdre les ganes de llegir-lo. Me'l vaig acabar, tot i que la veritat és que cap a mig llibre ja vaig tenir bastant clar que no m'estava agradant. Perquè sí que en algun moment m'interessava la trama principal i m'interessava la vida del personatge, però també us diré que potser l'últim quart del llibre el vaig acabar llegint una mica en diagonal perquè ja el que tenia era ganes de treure'm el del damunt. Com vaig acabar tan decebuda amb la primera lectura de l'any, després vaig intentar anar sobre segur. I la veritat és que ho vaig aconseguir. Vaig agafar Les confessions del senyor Harrison de l'Elisabeth Gask. Ja us vaig parlar no fa gaire en aquell vídeo que us vaig fer sobre lectures de bon rotllo, que us el deixaré per aquí, doncs que aquesta em semblava que era una lectura d'aquest tipus, una lectura de bon rotllo. Trobo que és entretingut, que és divertit, que té sentit de l'humor, que és senzill però que està molt ben escrit. Ens explica la història d'un metge jove que arriba a un poble de l'Anglaterra rural amb doncs un poble amb moltes dones i diguéssim que aquest metge doncs, és la sensació, és la novetat, és l'entreteniment principal de la majoria de les dones d'aquest poble. El llibre, pels qui hàgiu llegit una altra obra de l'Elisabeth Gaskell, és clarament una prequela de Cranford. Tot i que jo, Cranford, que el vaig llegir fa uns anys, no recordo que tingués el sentit de l'humor que he trobat a Les confessions del senyor Harrison. De totes maneres, sí que és cert que aquest m'ha fet ganes de rellegir a Cranford i no descarto fer-ho en breu. Se m'està passant pel cap també que no era jo conscient d'haver llegit tantes obres de l'Elisabeth Gaskell i quan m'hi he pensat doncs resulta que n'he llegit unes quantes
i potser doncs, seria el moment de parlar de l'Elisabeth Gaskell en algun vídeo. Un cop acabada les confessions del senyor Harrison, vaig seguir amb una altra aposta que jo sabia que seria aposta segura, sempre et pot sortir malament, però en aquest cas no va passar i va sortir molt bé, i vaig agafar Por de l'Stefan Zweig. Em comença a passar amb l'Zweig que no em vull flipar, perquè cada vegada que trio una novel·la de l'Zweig penso segur que m'encanta. No valoro que pot ser que no m'agradi, perquè en algun moment trobaré un llibre de l'Stefan Zweig que no m'agradi. No és el cas, aquest tampoc serà el llibre que no m'agradi. Tenia molts números d'agradar-me i m'ha agradat. Tot i que començo a sospitar que sóc molt fan d'aquest tipus de llibres de l'Zweig. Com sabeu, l'Stefan Zweig també té llibres de no ficció, més a camí de la crònica o del llibre de la biografia, com el cas de Maria Antonieta, a més. En aquest cas, coneixem a l'Irene Wagner, una senyora que està casada des de fa, no recordo ara, 8 o 9 anys, i té, diguéssim, tot el que necessita, té una vida, doncs, acomodada, té dos fills, té, bueno, tot el que en un principi se suposa, doncs, que una dona d'aquella època hauria de voler. Què passa? Que l'Irene Wagner s'avorreix sobranament. I més per diversió que per desig o per amor, doncs s'embolica amb un altre senyor. I un dia, sortint de casa d'aquest altre senyor, es creua amb una dona que li fa saber que és conscient del que està fent i que, diguéssim, doncs que li fa xantatge, no? L'amenaça en explicar-li al seu marit el que ella fa si no li dona diners a canvi. La por irracional que l'Irene sent davant d'aquesta situació i que el seu marit pugui acabar per saber que ella l'ha enganyat ens portarà també a nosaltres com a lectors a tot un seguit de reflexions que fa l'Irene per acabar descobrint realment què sent sobre la seva vida, què sent pel seu marit, què sent pels seus fills. I tot plegat doncs acaba com desembocant en un final que no sé la resta, però jo no me'l vaig veure venir. És la millor lectura del mes, segur, i molt bé hauria d'anar l'any perquè no acabés sent una de les millors lectures del 2024. Em flipa moltíssim la capacitat que tenia aquest bon senyor de, en aquestes pàgines, que estem parlant de 120 pàgines, retratar tants sentiments, tantes emocions, tantes sensacions, transmetre també la sensació de por que viu l'Irene després d'aquesta situació. Una mica com quan vaig llegir Carta d'una desconeguda, que vaig acabar i també és que estem parlant de... Quantes pàgines estem parlant aquí? 70! És que estem parlant de 70 pàgines. Després d'aquestes 70 pàgines, jo em vaig quedar amb la boca oberta. També és veritat que era la primera novel·la de Stefan Zweig que llegia i vaig flipar. Doncs amb Por m'ha passat una mica el mateix. M'al·lucina la capacitat d'aquest senyor per explicar les sensacions humanes i transmetre-les tan bé. M'admira moltíssim aquesta capacitat, capaç de dir tantes coses d'una manera tan breu. Vaig encadenar dues lectures que m'han agradat molt i després doncs vaig haver de fallar. I ara vinc amb una opinió impopular, em fa l'efecte, però i em fa molta ràbia que sigui així perquè pensava que m'agradaria, tenia moltes ganes de llegir-lo i la veritat és que no us diré que m'avergonyeixo d'explicar-vos el que us explicaré, però hòstia, sí que em sorprèn, no? Perquè quan estàs parlant de grans obres de la literatura, dir que tu no, doncs costa una mica. Parlo de Vida privada de Josep Maria de Sagarra. Primer de tot, aquesta edició d'Editorial Barcino és... m'encanta. O sigui, la trobo preciosa. Les tapes dures, les il·lustracions que té. I tenia moltes ganes que m'agradés. I llegint el text de la contra, feia tota la pinta que m'hauria d'agradar. I al final, doncs no m'ha agradat gens, ni mica. A veure, us diré que m'ha agradat la trama. És a dir, a través d'una família burgesa en declivi, ens explica doncs, una Barcelona en un temps determinat i en una època concreta i diferents llocs i diferents classes de
situacions que es poden trobar a Barcelona. I en això m'ha agradat molt. La tria d'aquesta família dels Lloberola com a fil per seguir doncs, tota aquesta Barcelona, com era aquesta Barcelona de l'època, vale, sí, què passa? Que no tota l'obra va tota l'estona amb els Lloberola per davant. I aleshores, aquí també, com em va passar amb la primera novel·la que us deia del ritme de Harlem, he trobat que aquí hi havia moltes digressions on sortien molts personatges que només et servien per aquella digressió concret, que a mi em tallen el rotllo i em tallen el ritme i després em costava molt tornar-m'hi a ficar. Una vegada més m'ha passat igual que m'havia passat amb el ritme de Harlem. No l'he deixat perquè la família dels Lloberola m'interessava, perquè volia saber tot el procés d'aquesta decadència dels Lloberola. M'interessava la trama, és que la trama m'interessava. Eren totes les digressions que hi havia al voltant d'això les que no em portaven enlloc i m'aturaven el ritme i m'han tret moltíssim les ganes de llegir. I no us negaré que estigui ben escrit i no us negaré que l'ús de la llengua segurament per l'època doncs era molt novedós i molt espectacular, però a mi m'atura el ritme, ja us dic, aquest parlar de cop i volta d'altres coses amb tant detall que tampoc és necessari perquè al final t'està donant molta informació per un moment determinat que no t'aporta res per la trama principal. I per acabar, vaig acabar amb una altra decepció. I aquesta també no me l'esperava i encara me l'esperava menys que en Vida privada. Us vull parlar de La casa de la nit, de Jones. I abans de parlar-vos en necessito respirar, perquè ha estat una cosa, ha estat un procés molt estrany la lectura d'aquest llibre. Quan m'hi vaig posar, jo sabia que no era una història del Harry Hula. Jo ho sabia. Sabia que no anava a llegir això, sabia que anava a llegir una de les altres novel·les del John Nesbo. Estem parlant d'un protagonista, que és un noi jove, que es diu Richard, i el Richard, doncs, arran de la mort dels seus pares, se'n va viure amb uns tiets seus a una ciutat petita, un poble petit, com molt remot, que es diu Valentine. Ràpidament el Richard es guanya la fama de ser doncs el raro, el noi dolent, no? Té aquesta aura. Un dia doncs ell està amb un company de classe, aquest company de classe desapareix amb estranyes circumstàncies. I quan dic estranyes, de debò que no puc accentuar prou l'estranyes, perquè fins que no em vaig adonar del que estava llegint, quan vaig llegir aquestes condicions en les que aquest xaval desapareix, vaig flipar del tot i la gent doncs comença a acusar el Richard de tenir alguna cosa a veure amb la desaparició d'aquest noi. Quan el Richard explica què ha passat amb aquest noi, ningú se'l creu i no m'estranya, excepte una companya seva doncs que li fa costat i que en un principi li diu que intentarà ajudar-lo a descobrir què va passar o a poder demostrar que això que ell diu va passar realment. Sincerament, jo he tingut la sensació de que això era un relat que John Nesbo tenia en un calaix, de més a saber quan, que en algun moment algú li va dir hauríem de treure el llibre, ell va agafar això i diguéssim que va fer el que va poder. M'ha fet pensar molt en Stephen King. I no ho dic com a res dolent, perquè jo he llegit coses de Stephen King que m'han encantat. No és el cas d'això, de John Nesbo, eh? Dic, he llegit coses del mateix estil de Stephen King, que és un màster de l'universo en això, en el terror, en aquestes coses rares, i m'han agradat molt. Però jo no sé si és que no m'esperava que John Nesbo sortís per aquí, o què, però no m'ha agradat gens aquesta novel·la. Jo m'he trobat que durant tota la novel·la no sabia on anava. I a mi aquesta sensació d'anar venuda no m'agrada. I si a sobre, al final, no m'ho lligues, a més m'enfado. I amb aquesta novel·la m'ha passat això. I us ho dic sent com sóc una fan. O sigui, sóc molt fan de John Nesbo, però si s'ha de dir, s'ha de dir. I aquesta novel·la, doncs, la veritat, no m'ha agradat gens, i és una novel·la que no recomano ni pels fans. O sigui, a mi no té l'estil que té, ja no l'estil, el tipus d'història, sinó l'estil d'escriptura que té el John Nesbo, que normalment és molt punyent i que va molt directe i és molt cru. No ho sé, aquí jo no he trobat el John Nesbo, no l'he reconegut gens, i ha estat una novel·la que no m'agrada. I fins aquí gener, ha estat molt puf
tot i que, bueno, m'emporto a l'haver llegit Por de Stefan Zweig, que m'ha agradat moltíssim. El febrer no és que estigui anant massa millor, ja us ho dic, eh? Però sí que és veritat, doncs, que alguna cosa sí que n'estic traient. I tinc ganes de parlar-vos-en si la tecnologia m'ho permet. Així que d'aquí poquet també us ho explicaré. Ens veiem la setmana que ve. Adéu!